Os voy a leer un microrelato, os lo voy a leer tal y como está escrito en valenciano. Se titula Emergència y dice: Bon dia, 991, quina és la seva emergència? Bon dia, volia demanar una pizza. Crec que s'ha equivocat, aquest és un número per a emergències. O sé, m'agradaria demanar una familiar de xampinyons. Sap quant de temps pot tardar? Senyora, té una emergència? Sí. I per això no pot parlar? Sí, això és. I hi ha algú amb vostè que no la deixa parlar? Correcte. Me la pot portar al carrer Mallorca, número 43, primer pis? D'acord, en 5 minuts arriben els meus companys. Moltes gràcies. Este microrelat l'ha escrit Kevin Velázquez, és un xiquet que va a primer de batxiller a l'Institut Tirant lo Blanc de Gandia. Y yo cada 24 de noviembre, cuando voy al Instituto Tirant lo Blanc, que soy fan absoluta de ellos y de su proyecto, es verdad que vivo con mucha emoción estos microrelatos, que además nos los relatan los propios chicos y chicas que los han escrito, pero me voy de allí con muchísima esperanza, porque pienso que esos niños y esas niñas, tal vez a través de estos programas educativos, vivan un futuro sin minutos de silencio, sin crespones negros, sin mujeres asesinadas, sin niños huérfanos de mujeres asesinadas. Y por tanto, cada vez que voy, les agradezco que hagan de Gandía una ciudad mejor y que hagan de nuestra sociedad una sociedad mejor. Vull de veritat donar-li la enhorabona a l'equip directiu, a la directora i a tots els professors i professores. Me sent orgullós del professorat valencià, de les mestres i els mestres valencians. Moltes gràcies.